Les 7 cabretes i el llop. Conte il·lustrat per Xavier Vilagut. Edicions Cadí. Una vegada hi havia una mare cabra que vivia envoltada de les seves 7 filletes. En tenia cura i les protegia. Els duia l'herba més tendra i la llet més gustosa. Les 7 filletes eren uns belluguets. No paraven de saltar i botar. Totes eren molt eixerides, però n'hi havia una que era més entenimentada que les altres i sempre mirava d'ajudar a la seva mare. Un bon dia, la mare cabra es va adonar que havia d'anar a comprar algunes coses que li faltaven per fer el dinar. Va agafar el cabàs i va dir a les seves filletes: «Sobretot, mentre jo sigui fora, no obriu pas a ningú si no és que sentiu aquestes paraules. Obriu, obriu, cabretes, que porto herba a les banyetes i llet a les potetes. Així sabreu que sóc jo». I quan la mare va haver sortit, les cabretes van córrer a tancar la porta, ben tancada amb una balda de fusta molt grossa. Però vet aquí que per allà a prop rondava un llop que va sentir tot el que havia dit la mare cabra. De seguida va pensar que aquell dia faria un bon àpat de cabretes i es va acostar a la casa. Es va posar al costat de la porta i va dir amb aquella veuassa que tenen els llops: «Obriu, obriu, cabretes, que porto herba a les banyetes i llet a les potetes». Quan les cabretes el van sentir, es van fer un tip de riure. «Au, vinga, vés a enredar algú altre. Tu no ets la nostra mare, que ella té la veu molt fina». El llop, molt enrabiat, va anar corrents cap a un galliner que hi havia a prop i es va veure les clares de tots els ous que va trobar, perquè diuen que fan la veu fina. Aleshores va tornar a trucar i amb un fil de veu va dir: «Obriu, obriu, cabretes, que porto herba a les banyetes i llet a les potetes». De totes maneres, les cabretes tampoc no se'n van fiar i per això li van fer una prova. «Vejam, ensenya'ns la pota», va dir la cabreta més entenimentada. I el llop va passar la pota per sota de la porta. «Ai, uix, quina pota més negra! La nostra mare la té blanca». El llop, que cada cop estava més enrabiat, va entrar a l'obrador d'un forner i va enfonsar les potes dins d'un sac de farina. Per tercera vegada va tornar a casa de les cabretes. «Ara sí que les enredaré», pensava mentre ja s'enllapava els bigotis. Quan el llop va fer passar la pota enfarinada per sota la porta, les cabretes van dubtar. «I si és la mare de veritat i nosaltres no la deixem passar?» I van començar a treure la balda de la porta a poc. Aleshores el llop va obrir la porta amb una empenta i va entrar d'una revolada. I l'una darrere l'altra es van anar empassant totes les cabretes menys una, la més entenimentada, que es va poder amagar dins del rellotge de paret. Quan la mare cabra va tornar del mercat, va trobar la casa buida. «Filles meves, on sou?» Les llàgrimes li regalimaven galtes avall. Tot d'una es va obrir la tapa del rellotge de paret i en va sortir la cabreta entenimentada, que va explicar a la seva mare tot el que havia passat. De la casa estant se sentien els roncs del llop, que de tip que estava s'havia dormit al costat de la riera. La mare cabra, sense pensar-s'hi gens, va agafar les tisores de cuina, fil ben gruixut i una agulla grossa, i va anar on hi havia el llop. D'un cop de tisores li va obrir la panxa de dalt a baix i en va treure les cabretes. Després li va omplir la panxa de pedres i li va cosir ben cosida. Al cap d'una estona, el llop es va despertar amb molta set i es va acostar a la riera per beure. Com que la panxa li pesava tant, quan es va ajupir per beure aigua va caure dins la riera i no en va poder sortir mai més. L'alegria de sempre va tornar a casa de les cabretes. La mare cabra, mentre veia com les seves filletes jugaven i saltironaven,
pensava que mai més no les tornaria a enredar cap llop. I conte contat, ja és explicat.